Bon dia, gràcies per ser aquí. Hem convocat aquesta roda de premsa perquè ha finalitzat el procés de preinscripció per a les escoles bressol a Sant Vicenç dels Horts i altre cop moltes famílies, en aquest cas 112, s'han quedat sense plaça. El curs passat en van ser 135 i aquest any 112. O sigui, hi haurà 112 famílies que el curs 24-25 no tindran plaça a les escoles bressol de Sant Vicenç dels Horts. L'Ajuntament fa molt poc va acabar la construcció d'aquesta escola bressol que tenim aquí darrere, iniciada fa 2 anys, per traslladar l'escola bressol Petit Mamut, però va perdre una oportunitat extraordinària de construir una escola generant més places, perquè senzillament s'han traslladat les 41 places de les que disposava l'escola bressol Petit Mamut. Se n'haguessin pogut generar 40 o 60 més si s'hagués volgut. El cost d'aquesta escola bressol ha sigut d'1,5 milions d'euros i no s'ha generat cap plaça, 0 places d'escola bressol. Si se n'haguessin generat més, s'haguessin pogut acollir a la convocatòria de subvenció del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya, que amb fons Next Generation dotava per cada plaça creada 10.000 euros a l'Ajuntament. Per tant, l'Ajuntament hagués pogut arribar a rebre gairebé mig milió d'euros per la construcció de l'escola bressol si hagués generat noves places. Al no generar-ne de noves, 0 euros, 0 places. No ha rebut ni un euro i no ha generat cap plaça. S'ha perdut aquesta oportunitat perquè, a més, no és només els 10.000 euros per la creació de places, sinó que per cada plaça ocupada rebria 3.600 euros a l'any si fossin per nens de 2 anys, el que garanteix la gratuïtat per totes les famílies que tenen l'oportunitat d'escolaritzar els seus fills i les seves filles de 2 anys i per tant, el sosteniment també rep aportació de recursos públics. Hi va haver-hi ja el 2004 un mapa d'escoles bressol de tot Catalunya i en aquell moment que hi havia molta més oferta privada, ja s'atribuïa a Sant Vicenç dels Horts 215 places més d'escola bressol pública. Ja es deia que es necessitava tenir 215 places d'escola bressol pública. No se n'ha generat cap més i s'ha perdut l'oportunitat. Cal que l'Ajuntament s'espavili i intenti trobar una solució a curt i a llarg termini perquè no podem permetre que famílies de Sant Vicenç amb fills i filles en edat escolar de 0 a 3 no puguin garantir el seu dret d'accés a l'educació en aquesta etapa. Ja hi havia un projecte anterior que ja estava en fase d'execució pràcticament i que es va desestimar i es va optar per un projecte que no ha generat cap plaça nova. Ha servit per garantir unes millors condicions de treball per als professionals del centre i unes millors instal·lacions pels alumnes, però no s'ha generat, repetim, cap plaça. I per tant, l'actual equip de govern s'ha d'espavilar per poder donar resposta a les necessitats de totes aquestes famílies. Bon dia. Soc el Miquel, el pare del Max, un infant vicentí que s'ha quedat sense plaça aquí al Petit Mamut. Som una família que vam venir a Sant Vicenç a viure fa un parell d'anys i és un poble que ens agrada però que està mancat de serveis. Un d'ells és el de les escoles bressol. I per nosaltres el que implica no poder escolaritzar el Max és haver de fer malabars. Què implica això? Que el pare o la mare deixem de treballar, però aquesta no és una opció, i tampoc ens podem permetre una escola privada. Al final el que hem optat és per demanar-li a l'àvia que ens ajudi, perquè ella teletreballa i és una opció que segurament hi ha moltes famílies que no la tenen. Tot i així considero que tampoc és justa aquesta situació. No és el que voldríem, però no tenim alternativa. Sembla que l'Ajuntament no ha pres la lliçó de l'any passat. El passat mes d'abril vaig anar al ple de l'Ajuntament per explicar la situació i des de llavors no s'ha pres cap decisió. Avui mateix ja s'hauria d'anunciar qui té plaça i qui no té plaça
i no hi ha hagut ni una solució, es va fer el mateix sorteig, tot ha estat igual, i aprofitant l'emoció que va fer Junts per Sant Vicenç, pensava que potser es podria haver arribat a alguna mena d'acord o haver pres alguna solució, i de fet vaig proposar diverses alternatives. De fet es pot fer una escola bressol en via contenidors ràpida, o es pot aprofitar alguna de les sales que hi ha a les escoles infantils, o hi ha altres opcions possibles. I res de res. Sembla que en aquest Ajuntament no es prenen les decisions adequades. De fet, situacions com aquesta, en un moment que es parla de tanta conciliació, fa que moltes famílies es puguin repensar el fet de tenir un fill, i de fet crec que el fet de no tenir plaça a Sant Vicenç complica aquesta situació. Bon dia a tothom. Bé, malauradament fa temps que advertim al govern del Miquel Comino, de l'alcalde Miquel Comino, que no hi ha prou places per cobrir tota la necessitat de l'etapa 0-3, i la problemàtica anirà pitjor si no es fa res de res, que és el que està passant ara mateix. El govern municipal no està fent cap modificació en les seves polítiques. De fet, Junts per Sant Vicenç en el seu moment ja va entrar 800 signatures reclamant que la nova instal·lació de l'escola del Petit Mamut fos amb ampliació de places, cosa que no es va fer, i no està apostant el govern municipal per aquesta creació de places i poder resoldre aquesta situació que explicava el Miquel, el pare d'en Max, en què ens trobem ara mateix que molts vicentins i vicentines, els vicentins i vicentines més petits de Sant Vicenç, no tenen plaça en una plaça pública al seu municipi. Insisteixo, l'equip de govern no està fent res. I quan ha quedat palès, com s'ha explicat, en els 2 darrers anys, que fa falta places. Llavors, l'Ajuntament el que fa és excuses i atorgar a la Generalitat aquesta responsabilitat, com si aquesta fos la conseqüència de la gratuïtat de l'etapa I2. El govern Comino expressa amb sorpresa que aquesta situació ve esdevinguda per aquesta proposta, per aquesta política transformadora, que és que l'etapa I2 sigui gratuïta i a poc ho sigui tota l'etapa 0-3. Ens sobta que un govern anomenat d'esquerres consideri o catalogui la gratuïtat de l'etapa I2 com un problema, com si aquest fos el problema, perquè segons ells diuen que això ha generat més demanda, i això no és cert. De fet, la Marcelina explicava l'existència d'informes que ja deien fa anys que Sant Vicenç necessitava més de 200 places noves, públiques, per poder acollir tota l'etapa infantil, tota la població infantil que seria candidata a ocupar places d'aquesta etapa. Segons l'alcalde, abans hi havia equilibri entre l'oferta i la demanda, i el que passava és que no hi havia visibilitat d'aquesta demanda, justament pels preus que suposava l'escolaritat. D'altra banda, el fet que el 70% de la població de l'etapa I2, perdó, de l'etapa 0-3, de l'etapa infantil, no estigui escolaritzada, aquest sí que és un autèntic problema, aquest sí que és una discriminació negativa i una generació de menys oportunitats en aquesta etapa primerenca, i aquest és el problema al qual s'ha de donar una solució que l'equip de govern sembla que no està per la feina. No és un problema que les famílies, insisteixo, no és un problema que les famílies sol·licitin plaça. Els governs progressistes, els governs d'esquerres, haurien d'impulsar i generar que les famílies demanessin plaça, més quan hi ha una gratuïtat, i garantir que tot l'alumnat vicentí, que tots els petits i les nenes petites de Sant Vicenç dels Horts poguessin tenir aquesta oportunitat i, per tant, accedir a tota l'etapa obligatòria amb millors condicions i millors garanties per poder tenir un èxit educatiu. En qualsevol cas, insisteixo, aquesta és una política transformadora per la qual s'ha d'apostar. Només la gratuïtat ja és una oportunitat, i així és com ho veiem des de Junts per Sant Vicenç. A més, tinguem en compte que aquesta és una política transformadora perquè permet l'accés, abans el Miquel parlava de com resoldre aquesta situació, pel que fa a la criança dels fills, sovint són les dones que es queden a casa, per tant, és una oportunitat, i també és treballar per
per la igualtat i per la incorporació de les dones al món de treball i no aquest compromís i aquest condicionament per a la criança dels fills, o haver de recórrer als avis a una altra etapa per fer aquesta criança que de bon grat fan els pares quan tenen aquesta possibilitat de conciliar. A Sant Vicenç s'haurien de crear 114 places d'I2 i 92 places d'I1 per poder garantir aquestes necessitats d'escolarització actualment. Per tant, com dèiem, cal estudiar fórmules per poder ampliar l'oferta actual, no podem esperar, i això s'ha de fer a curt i a llarg termini. Com dèiem, ara mateix hi ha famílies que no podran accedir a tenir plaça, nens i nenes que es quedaran fora, potser hauran d'optar a marxar fora del municipi, just quan comencen l'escolaritat, i hem de buscar aquestes opcions de tenir respostes, solucions a curt termini, ja siguin, com se suggeria, en equipaments municipals, en altres escoles, el que sigui, buscar opcions perquè aquests nens i nenes es quedin al nostre municipi i també a llarg termini. S'ha de buscar una solució a llarg termini, que és posar sobre la taula ja la construcció de tercera escola bressol. De fet, amb la construcció que hi havia en el projecte de Junts per Sant Vicenç, hi havia un increment d'unes 60 o 70 places noves i es va renunciar, de fet es va eliminar o es va suspendre l'adjudicació que ja estava en tràmit i per tant s'ha de buscar aquesta via de solució definitiva i no considerar l'escolarització d'aquesta etapa un problema, ni el fet que les famílies demanin plaça o el fet que sigui gratuït, perquè això són polítiques transformadores, polítiques d'esquerres, polítiques que estan al costat de la gent per poder garantir aquesta igualtat d'oportunitats. Nosaltres, des de Junts per Sant Vicenç, vam fer un acord amb el govern local per aprovar els pressupostos i ja vam posar sobre la taula, els pressupostos, em refereixo als del 2024, vam posar sobre la taula la construcció de l'escola bressol, l'increment de places a Sant Vicenç d'aquesta etapa infantil i pel que sabem fins ara ni tan sols està definida la possible ubicació de l'escola bressol, de la tercera escola bressol pública al nostre municipi. Per tant, tornem a anar tard, com és característica del nostre poble. Hem anat tard amb l'institut de secundària, vam anar tard també amb la biblioteca i ara tornem a anar tard per poder garantir que tots els nens i nenes tinguin plaça en aquesta etapa 0-3. Tenim un govern municipal que no escolta, que no planifica ni s'avança als reptes i que no pren les decisions adequades. El resultat és que per 2 cursos hi ha hagut més d'un centenar de famílies, 135 crec i 116, que s'han quedat sense plaça en una escola pública al nostre municipi i tampoc no hi ha oferta d'escola privada que també té possibilitat de tenir subvenció pública per poder cobrir aquesta demanda. Per tant, no podem fer que els problemes esclatin i no es prevegi aquesta planificació, aquesta necessitat. Insisteixo, una necessitat que ja venia definida en informes de fa molts anys i per tant no podem fer cara de sorpresos, sinó que hem d'agafar les regnes d'aquest problema, agafar aquest repte com una oportunitat, fer polítiques realment d'esquerres i buscar solucions. Tornem a reclamar, aprofitem també l'avinentesa d'aquesta roda de premsa, per reclamar que es facin aquestes polítiques, que hi hagi fets i que no hi hagi només paraules i promeses, i que es posi en marxa els tràmits per a la construcció de la tercera escola bressol, ara que encara disposem del suport econòmic de la Generalitat, i que es pot fer aquesta creació i ampliació de places públiques. Les oportunitats s'han d'aprofitar, no es poden deixar perdre oportunitats, no podem deixar perdre aquest tren, i més quan això impacta de manera directa en infants del nostre municipi i en les seves famílies. Per tant, insistim, no més excuses, no més culpabilitzar els altres, que demanem al govern local, demanem al govern i a l'equip de govern encapçalat per Miguel Comino que encari aquesta situació, que entomi aquest repte i ens tindrà al costat per poder dissenyar aquesta política totalment transformadora i per ajudar aquestes més de 100 famílies que s'han quedat sense plaça, insisteixo, a donar-los solució ja, a curt termini, però també a elaborar aquest projecte d'aquesta tercera escola bressol que ha de ser la resposta definitiva per tots els nens i nenes i les seves famílies del nostre municipi. Gràcies i estem a la vostra disposició per si voleu fer alguna pregunta. Doncs sí, sisplau.
acord de crear la tercera escola bressol amb un acord sobre l'emplaçament i encarregar l'avantprojecte a l'AMB. En aquest temps hi ha hagut alguna conversa sobre el que es pugui estar fent o no? M'imagino que haureu parlat amb el govern. Sí, imagines, no gaire, però sí que hem parlat. No hi havia l'acord sobre l'emplaçament i, de fet, el govern el que està dient és que encara s'ho està pensant. És a dir, en la revisió de l'acord de pressupostos que vam fer, vam repassar tots els punts, moltes coses estan en estudi. No pot ser que ara, per segon any consecutiu, insisteixo, més d'un centenar de famílies s'hagin quedat sense plaça i el govern municipal no sàpiga encara on pot posar una tercera escola bressol. Tenim idees, hem donat, hi ha opcions, insisteixo, a curt i a llarg termini. El que és important és pensar en aquesta tercera escola bressol, però hi ha llocs on es pot fer, es pot construir, però el govern municipal, el govern de Miquel Comino, diu que encara no ho sap. El que està en estudi és la ubicació. Tot, la ubicació, i no hi ha cap mena... Tot. És a dir, primer que tot, insisteixo, hi havia un projecte que ja es havia fet la licitació per fer el projecte executiu, que ampliava les places en 60 o 70. Es van recollir més de 800 signatures demanant al govern que recapacités, perquè això seria un problema. Es va tirar endavant i tenim una magnífica escola bressol, però sense places de nova creació. Per tant, el que s'ha de fer és buscar un nou emplaçament, número 1, i després encarregar el projecte executiu d'aquest emplaçament. A l'emplaçament on ja hi havia previst per un pla urbanístic del 83, crec que era, no s'ha fet res, tampoc no s'ha fet ni habitatge. El govern municipal sap quins possibles llocs es poden fer. Entenem que aquesta escola bressol potser hauria d'anar a la zona on no n'hi ha, i per tant tenim una escola bressol aquí, tenim una escola bressol al barri de Can Ros, potser hauríem de mirar cap a altres barris per poder donar cobertura a tot el municipi, però en qualsevol cas el lloc no ha de ser un problema. El que és important és pensar quin és el lloc, i això ho ha de decidir el govern local. Nosaltres estarem al costat, insisteixo, però fins ara no s'ha pensat, s'està estudiant. A nosaltres ens sembla que 2 anys d'estudi per decidir on ha d'anar una escola, tornem a anar tard. I Junts proposa algun lloc? Teniu alguna proposta? Manteniu la ubicació d'aquest projecte que ja hi havia? Primer, podem recuperar el que hi havia. Podem pensar, insisteixo, nosaltres estem pensant en zones de la zona de la Vinyala, que donés cobertura, a la zona de Sant Antoni, de la Guàrdia. Pensem en zones, allà hi ha un parc també que es podria plantejar, hi ha algun solar que també es podria realitzar. Hi ha llocs. Nosaltres posem la mirada en aquesta zona. I per donar resposta a curt termini, perquè clar, una escola bressol triga anys per donar resposta al Max i als nens i nenes de la seva edat, alguna proposta per plantejar? Les propostes ja haurien d'estar sobre la taula des de l'any passat. És a dir, el Max avui podia no tenir plaça a l'escola bressol al Petit Mamut, però podria tenir plaça en un equipament provisional mentre no es construeix la tercera. Aquesta seria la resposta que necessiten els vicentins i vicentines. I aquesta resposta podria ser parlar amb el departament, si és possible i viable, en el cas que hi hagi aulari lliure que compleixi amb la normativa, o en equipaments municipals, buscar fórmules, insisteixo, d'aquesta transitorietat per tal de garantir que les famílies tenen el seu fill escolaritzat, poden anar a treballar i encara que fos en horaris diferents, amb una modalitat diferent. El que és molt important és que aquesta etapa comenci amb aquesta socialització primerenca, estimulant, de garantir aquestes oportunitats per tal que quan es comenci l'altra etapa d'escolaritat tots els nens i nenes de Sant Vicenç hagin demanat o no, tinguin plaça i que el govern municipal impulsi aquestes polítiques per tal que el 100% de l'alumnat candidat a anar a una escola bressol hi vagi. Tenim? Està? Per part meva, sí. Doncs moltes gràcies. Gràcies.